Després d'11 jornades de competició sense provar la derrota, les noies del sènior femení del futbol sala Cardedeu s'han proclamat campiones de segona divisió i, a conseqüència, han assolit l'ascens de categoria. Una fita que l'equip ja buscava les temporades anteriors i que, gràcies a la constància i l'esforç, aquest any s'ha fet realitat. Portàvem ja bastants anys intentant-ho i sempre ens quedàvem a les portes, però aquest any ho hem aconseguit després de molt esforç i treball i molta felicitat, ja que és una cosa que quan jugues la temporada és l'objectiu guanyar i guanyar i guanyar. I una vegada s'aconsegueix et sents amb molt orgull d'equip, que hem estat molt unides i al final guanyar t'omple molt i més pujar a la categoria, que era l'objectiu. La temporada va començar amb moltes incerteses generades per la situació sanitària i fins a finals del mes de març l'equip no va poder iniciar la competició. Tot i buscar l'ascens des de ja fa anys, les noies no s'esperaven assolir-lo en aquest any tan complicat per tothom, però a mesura que anava avançant la competició i l'equip sumava punts, les noies es van mostrar més confiades per aconseguir l'objectiu que buscaven des de ja fa temps. La veritat que a principis de temporada no pensàvem en res. Vam començar, el que et dic, pel tema del Covid, un any diferent, molt complicat, i també la temporada se'ns va retrasar moltíssim i vam començar pensant que seria un any més on estaríem lluitant pel màxim, perquè, com he dit, ja portàvem uns anys allà, però no ens esperàvem per res del món pujar ni quedar primeres, i a mesura que van anar passant els partits sí que vam anar creient més i ens vam anar motivant fins que ho hem aconseguit. L'equip ja ha començat a preparar la temporada vinent, en la que hi haurà un canvi d'entrenador i noves incorporacions, per així reforçar la plantilla de jugadores. L'objectiu de les noies és mantenir la categoria i sumar el màxim de punts possibles.